Bon dia, soc Robert Davidson, professor catedràtic dels Estudis Catalans aquí a la Universitat de Toronto i avui us parlaré una mica de l'estat del francès aquí a Canadà. Però, primer, què és Canadà? Els estereotips són molts. Un desert fred on la gent juga a hockey, menja poutine, però no és cert. Dit això, el Canadà és un país multicultural jove i una de les democràcies continuades més antigues. Un país forjat entre els projectes colonials del Regne Unit i França, combinat amb els pobles indígenes. Tot i que Canadà és oficialment bilingüe al nivell de l'Estat, per la llei de llengües oficials de 1969, el Canadà reconeixia l'anglès i el francès com a igualtat al govern federal. L'experiència dels francòfons és molt diferent a través del país, perquè l'educació i els serveis socials són administrats, en primer lloc, per part dels governs provincials o territorials. L'àrea francòfona del país que els catalanoparlants coneixen sobretot és el Quebec, on viuen la majoria dels parlants nadius de la llengua francesa al Canadà i on el francès és la llengua oficial i majoritària. El 75% de la població de Quebec són francòfons nadius i el 95% de la població parla francès com a primera o segona llengua. Com diuen, Quebec és una illa francesa a Amèrica del Nord. Molta gent recorda Charles de Gaulle i el seu Vive le Québec libre. Si avui el francès és tan fort que a més de tenir sistemes d'educació i salut en francès, la província de Quebec gaudeix d'una vibrant cultura mediàtica i d'un sistema d'estrelles de talent propi, és a causa d'un llarg procés de reforçament incremental de les lleis lingüístiques, que és més, va ser una evolució provocada pels partits polítics, tant a l'esquerra com a la dreta. Aquesta història és molt important per comprendre també la situació lingüística del francès fora del Quebec. Doncs, una mica d'història. Bill 63, Loi pour promouvoir la langue française au Québec, novembre 1969, va requerir que els nens que rebessin la seva educació en anglès adquirissin un coneixement pràctic del francès i es garantissin que els immigrants adquirissin també un coneixement pràctic del francès a l'arribada a Quebec. El 1974, el govern liberal de Robert Bourassa va implementar el projecte de llei 22, en virtut del qual es declarava el francès com a llengua oficial del Quebec i tots els immigrants que arribaven a Quebec estaven inscrits a escoles de llengua francesa. Però el govern del Partit Quebecois, que va entrar al poder 1976, sota el lideratge del gran René Lévesque, una nova llei lingüística era una prioritat. Doncs aquest govern va introduir el projecte de llei 101, Charte de la langue française, 1977, que va fer del francès la llengua oficial del govern i dels tribunals de la província de Quebec, a més de convertir-la en llengua normal i habitual del lloc de treball, d'instrucció, de comunicacions, comerç i negocis. Va ser molt, molt, molt important. L'educació en francès va esdevenir obligatòria pels immigrants, fins i tot els procedents d'altres províncies canadenques, tret que existís un acord recíproc entre el Quebec i la província, l'anomenada clàusula del Quebec. En 1993, l'administració de Bourassa va introduir el projecte de llei 86, que permetia l'anglès als rètols comercials, a l'aire lliure, només si la lletra francesa era almenys el doble que l'anglès. Al segle XXI, els governs van intentar consagrar encara més el francès en els negocis, però van ser rebutjats. Sembla que s'hagués assolit un equilibri, perquè potser apunta una confiança en ells que potser mancava abans, no?
Ara bé, el francès és la llengua materna d'uns 7,2 milions de canadencs, el 20% de la població. El segon de l'anglès, el 56, segons Census Canada 2016. Això vol dir que prop d'un milió de francòfons nadius viuen fora de Quebec, en altres províncies. Formen una minoria important a Nou Brunswick, on prop d'un terç de la població són francòfons, i és important tenir en compte que el Nou Brunswick és l'única província canadenca que és oficialment bilingüe. El francès fora d'aquest i el Quebec sempre ha estat en una situació més precària, però mitjançant un activisme molt eficaç s'han protegit els drets i les institucions francòfones i a través d'aquests reptes s'han reforçat les comunitats. Hi ha comunitats francòfones a Manitoba i Ontario on els francòfons representen al voltant del 4-5% de la població, així com comunitats significativament més petites a Alberta, Nova Escòcia, Illa del Príncep Eduard, de Anna Queen Cables, i Saskatchewan, al voltant d'un 1 o 2%. Si bé el francès, sense especificacions sobre dialecte ni varietat, és una de les dues llengües oficials del Canadà a nivell de govern federal, com vaig dir, l'anglès és la llengua materna de la majoria dels canadencs, però els governs provincials de l'Ontario, del Nou Brunswick i del Manitoba han de prestar serveis en francès quan ho justifiquen el nombre de francòfons, aquells que tenen la llengua materna francesa o que utilitzen el francès cada dia. El francès és també una llengua oficial dels 3 territoris al nord de Canadà. Tanmateix, la Canadian Charter dels drets i llibertats exigeix que totes les províncies i territoris proporcionin educació primària i secundària a les seves minories de llengua oficial. Hi ha un mite que el Canadà és bilingüe, però no ho és. Els francòfons han d'exigir servei en el seu idioma i de vegades és més fàcil parlar anglès. Dit això, el packaging és bilingüe, aquí es pot dir en francès i anglès. També el francès es parla a la Casa Federal del Parlament sense cap problema i el factor francès, el fait français, entra dintre de la identitat anglòfona, sobretot vis-à-vis la nostra relació amb els Estats Units. No? En termes de la ciutat francesa més gran del Canadà, Montreal, la compararia amb la de Barcelona, perquè puguis viure en qualsevol idioma. La capital del Quebec, la ciutat de Quebec, s'assembla més a Girona, on la gent et respon en el seu idioma sense canviar automàticament, com es passa a Montreal. El francès canadenc difereix d'un lloc a un altre. El Quebec ha intentat amb èxit eliminar els anglicismes, mentre que al Nou Brunswick i a l'Ontario la gramàtica i les paraules angleses han passat a formar part del francès. Quant a les diferències entre el francès de França i el quebecois, diguem només que són força diferents. I una de les principals causes de confusió amb els turistes és la diferència en l'ús del diner. En el quebecois és el mateix que en català, dinar i sopar, diner i souper, mentre que a França tenen déjeuner i dîner. És més, aquí a Canadà no diguem en francès le week-end, com a França, és le fin de semaine. Altres cosetes, barrer la porte, fermer à clé en France, tancar. L'stop és l'arrêt, no? Faire du shopping, anar de compres, és faire du magasinage o magasiner. Un mail o un email, com a França, el correu electrònic en català, és un courriel en Quebec. També hi ha l'ús de tu en les frases, com t'en veux-tu? Tu m'écoutes-tu? T'en vas-tu? Tu t'en vas-tu? Que és un tic, no? Gramatical aquí a Quebec. Bueno,
voldria acabar amb algunes bones notícies. El 2021, la recent aprovada Université de l'Ontario francès acollirà el seu primer grup d'estudiants. Tenir una universitat dedicada a l'Estat, tenir una universitat dedicada ha estat des de fa temps un desig de la comunitat franco-ontariana. Ara està en camí de convertir-se en una realitat. I són realment bones notícies. Bueno, moltes gràcies i us esperem aquí a Canadà una vegada. Ciao. Salut.